Vinga. Vale. Com vas començar a jugar a futbol al dia? Vaig començar als 5 anys, més o menys, perquè, no sé, la veritat, va ser una mica per fer alguna cosa. Tu quin any vas néixer? El 2009. El 2009. El 2009, al pati, bueno, el 2009 no, quan anaves al col·le, el 2012, 15, 17, hi havia moltes nenes jugant a futbol al pati del col·le? No, bueno, és que ens vam apuntar jo i 2 amigues més, llavors al pati sempre juguem, nosaltres amb els nens. I el camí des de començar a jugar al pati de l'escola fins avui estar a la selecció absoluta ha sigut molt difícil? Bueno, sí que ha sigut una mica, no sé, com molts anys, han sigut molts anys doncs, per arribar fins a l'absoluta, però al final sempre he estat jugant amb qui sigui, llavors doncs, això ha fet que pugui arribar fins a l'absoluta ara. Tu vas començar, suposo, jugant aquí a l'ENFAF, no? No, vaig començar al Carroi amb nens. Al Carroi amb nens. I com va ser la primera experiència? Bueno, al principi sé que com que ets una nena no te la passàvem mai, però després, quan ja ens vam fer com més confiança, ens vam fer més amics, ja te la passàvem més i al final era una més de l'equip. Per tant, al principi et passava que els nens no te la passaven? Sí, bastant, sí. Sí? I què els hi deies? M'enfadava, perquè no me la passaven i sí, això. I n'havies parlat amb el teu entrenador de dir, escolta'm, que no me la passen, que aquest que no juga tan bé com jo no me la passa. No, bueno, no, perquè era molt petita, jo no sé, no els hi deia molt als entrenadors, això. Quan et passava això, feia ràbia? Hi havia un sentiment de dir, hòstia, què estic fent? Doncs perquè no me la passi, no perquè no pugui jugar de manera normal com si fos un mes. Tu marxaves de casa enfadada? Bueno, potser una mica d'impotència sí, però se m'oblidava després. No, era un sentiment molt fort, que diguem. Sí. Quina edat tenies quan et passava això? 5, 6 anys, no sé. Vas jugant. Recordes el dia que vas començar a jugar en un equip plenament de noies? Sí, va ser just quan el Carroi va com desaparèixer perquè es van anar molts nens. Llavors em vaig apuntar al Santa Coloma femení, que tenia 8 anys, crec, i allà sí que... Llavors es va notar la diferència perquè com que venia de jugar amb nens, doncs es notava bastant la diferència. En què canvia jugar amb nens i jugar només amb noies? Canvia alguna cosa o el futbol és el mateix? La intensitat sí que canvia bastant. I sí, i els nens és com que s'ho creuen més ells, les nenes és com... Bueno, vaig a jugar per diversió, els nens... No, sóc el més bo, saps? Així, sí. Quant temps estàs al Santa Coloma? Doncs dels 7 anys fins als 12, que és quan vaig entrar a l'ENFAF. I a l'ENFAF, què canvia? Suposo que allà hi ha un punt més de competitivitat, un punt més d'exigència, de dir, hòstia, aquí ja estic treballant per algun dia poder arribar a la selecció. Bueno, al principi era com... Vaig entrar... Sí, al Santa Coloma jugàvem futbol 5 i a l'ENFAF ja era futbol 7 i jo deia, ui, és que això és més professional, és més, no sé. I sí, no sé, anàvem més amb ganes. Què li diries a una noia que avui ha començat a jugar al pati de l'escola i que segurament només estan nens, que també tampoc li passen? Què li diries? Que sigui la mateixa, que no se li tinguin les ganes perquè no li passi la pilota o perquè li diguin ets una nena, no pots jugar a futbol i que lluiti pels seus somnis. Clar, tu arriba un moment que estàs a l'ENFAF, que comences a jugar a futbol 7. Recordes el primer dia que et truquen de la selecció? Escolta'm, que suposo que al principi és una trucada o un entrenament. Com és aquest procés? Home, quan veus que t'han preconvocat per un entrenament de la sub-15, crec que era, doncs dius, ostres, que és la selecció, és una cosa que no passa a tothom, no passa cada dia. Llavors tu prens amb més ganes i amb il·lusió de poder anar. I el primer dia que et donen l'equipació i tot això, com ho recordes? Explica-m'ho. Molt contenta i no sé, és molt orgull, perquè és una cosa que a Andorra, per sort, és com més fàcil perquè som menys, però tu penses, és que a Espanya
A Espanya són moltes més i jo estic a Andorra i també vaig, mira, és com, sí. És el mateix orgull perquè al final és el teu país. Sí. I sub-15, explica'm totes les categories en les que has estat. Sub-15, sub-16, sub-17 i absoluta. És difícil fer el procés de dir, ai, que no arribaré a l'absoluta, que no arribaré a l'absoluta, o tu ho veies, que algun dia sabies que si seguies picant pedra arribaries? Al final jo veia que a l'absoluta ja hi havia molta gent que ja era com molt gran i deia, bueno, potser algun dia arribo, però no m'esperava que arribés tan aviat. Clar, tu una mica ets el referent d'això que ha fet la federació, que és aquest club, bueno, aquí, Blenfab, que una mica està pensat i treballat perquè les joves es vagi creixent el futbol femení, es vagi creixent el futbol del país. No sé si hi ha un punt també de responsabilitat de dir, hòstia, soc de les primeres que ha fet tot el procés, des de petita fins a arribar a l'absoluta. Això hi penses o tu vas a jugar a futbol i ja està? Sí, jo al final no penso més en aquest pas que hem fet totes, jo penso en disfrutar cada moment que em donen, cada oportunitat i donar el màxim per tenir més seleccions, sí, més temps. Contra qui vas debutar? Contra Gibraltar, a l'amistós. Com ho recordes? Explica'm tot el dia, com va ser? Mira, al principi jo, com que ja l'any passat vaig anar convocada, però encara no em van donar com l'oportunitat, i a l'amistós estàvem a la mitja part i van dir Elia, calienta. I jo, ostres, espera que assimili. I bueno, doncs vaig sortir a calentar i em van dir que sortia a la mitja part i doncs, molt contenta i amb molts nervis perquè, hòstia... Al matí t'ho imaginaves? Al matí d'aquell dia que jugaries? No. No et va passar pel cap, hòstia, i si avui... Potser, deia, potser avui que és un amistós potser surto, però no sé, és com que deia... És que hi ha moltes més que poden jugar. Com va acabar aquell partit? Vam guanyar 2-1. Per tant, a més vas debutar en victòria. Sí. El després del partit com va ser? Molt contenta, a part, com que em donen cafeïna, jo estava superaccelerada i super... Sí. No sé, molt contenta i deia, és que no m'ho creia encara, saps? Va costar dies assimilar-ho una mica. Suposo que devies trucar a la mama o al papa. Sí, estaven a la grada. Estaven a la grada. Sí. Què els hi vas dir després? En qui vas pensar quan va acabar el partit? En ells. Perquè, no sé, és com que veure la teva filla debutar amb l'absoluta ha de ser molt... T'has de sentir molt orgullós, suposo. Sí? Anava a dir, això és un amistós, hem jugat també partits oficials, no? Contra qui? Contra Hongria va ser el primer. Sí. Allà sabies que jugaries, no? Pues no, perquè venia de la sub-17 que havia jugat 2 dies abans tot el partit i jo deia, no jugaré, estic supercansada. I em van dir que calentés i jo, serà els últims 2 minuts per allargar una mica, que jo què sé. I no, em vaig sortir com al minut 72 o així, i vaig sortir, doncs, això. A sobre, Hongria, que és una selecció molt forta, i vam aconseguir l'empat amb molt mèrit. Què tenia més valor? Jugar a mitja part en un partit amistós, el primer, o primer partit oficial? Què recordes amb més estima? A veure, amistós, ho recordo amb molta estima, però el debut oficial sí que és com una cosa que m'ha marcat més, jo crec, perquè al final és a una competició oficial i això sí. Clar, tu ara m'has explicat, Tu has jugat quants partits en total ara amb la selecció? Absoluta? Sí. 4. 4. Sumes oficials més 2 amistosos, no? M'has dit? 6 partits. No. Oficials 2 i 2 amistosos. 2 i 2, sí. Vale. Una victòria, un empat i els altres 2 partits? Una derrota i un empat. Vale. 2 empats, una victòria i una derrota. Si agaféssim a l'històric de molts jugadors de l'absoluta masculins, segurament no tenen aquest average, diguem-ne, aquests resultats. No sé si hi ha un punt de dir, hòstia, la selecció femenina d'Andorra, tot i ser jove, perquè ha començat ara, són joves que estan arribant, està traient bons resultats. No sé si se li hauria de donar més valor. Sí. A veure, és que la nostra generació és com que ens han ensenyat des de petites com a controlar la pilota, com a no tenir por a la pilota, perquè abans era com
ens donen la pilota, la xuta a dalt i no vull jugar. I doncs ja des que vam entrar en FAF ens van ensenyar això i a part amb el nou staff s'ha notat el canvi de mentalitat i en aquests 2 anys s'han vist els resultats. Suposo que hi ha un punt d'Andorra ja no va a sobreviure els partits, sinó que els va competir. Sí, sí, sí. A part d'això, clar, quin és el sostre que té ara mateix la selecció femenina? Què us imagineu? Ara que estem enmig d'una Nations, què ens imaginem? Home, jo crec que tothom voldria, doncs, classificar... És els qualifiers, no, ara? Ara és qualification, no? Ara és el Mundial, perdó. Ara els European. Home, tothom somia en classificar-se a un Mundial. És com... A sobre és a Brasil, crec, no? Imagina't. Ens ho imaginem? Creus que pot arribar a passar un Mundial, un Europeu o pujar de categoria de la Nations? Jo crec que en un futur, si seguim treballant igual que ho estem fent fins ara, jo crec que sí que podem aconseguir alguna cosa millor del que estem aconseguint ja. Si jo et pregunto ara, quina diferència hi ha entre la selecció femenina espanyola i la selecció femenina andorrana? Ja sé que moltes, i perquè hi ha moltes jugadores i molt nivell, però què creus que us pot faltar a vosaltres? No ho sé, bueno, al final elles juguen totes al Barça, a l'Arsenal, doncs aquesta qualitat jo crec que sí que es nota una mica. Les ganes jo crec que són les mateixes o millor encara perquè som una selecció que s'identifica doncs, amb la intensitat i les ganes i la passió i jo crec que la diferència pot ser una mica més doncs, la qualitat de cada jugador. Al final elles porten molts anys jugant i entrenen cada dia potser. Nosaltres, la majoria no. Tu ara tens quants anys? 16. 16. Tu estàs estudiant encara. Això de compaginar ara viatjar a Azerbaiyà, amb la selecció nacional, tot això com ho portes? Bé, ho porto bé, m'esperava pitjor, però al final els professors t'entenen una mica perquè almenys jo els dic no, me'n vaig una setmana, em pots canviar l'examen? I ells diuen, bueno, sí, vale, te cambio. Sí, fins ara ho porto bastant bé. Sí. Creus que serà una dificultat amb el temps, quan arribi a la universitat i tot això? Sí, potser és una mica dur, és difícil compaginar-ho, però jo crec que ho puc, si m'organitzo bé, ho puc fer les dues coses. T'imagines jugant molts més anys a la selecció femenina? Espero, ojalà, sí, sí. I perquè passi això, què ha de passar? Doncs seguir jugant amb les mateixes ganes que jugo ara, que les lesions doncs, es comportin una mica i ja està. I al final disfrutar de l'esport. I a nivell de club, com t'ho imagines? Què ha de venir a partir d'ara? No ho sé, perquè ara potser d'aquí uns anys em toca anar a estudiar fora, llavors m'hauré de canviar de club. Però ara amb l'ENFAF ho estem fent, o sigui, estàvem lluitant per pujar preferent, però ara és una mica difícil, ja se'ns ha complicat la lliga. Però, bueno, sí, si no és a l'ENFAF serà un altre equip i ja està. T'imagines jugant a una primera divisió espanyola per posar l'exemple? Ojalà. Sí, bueno, si arriba l'oportunitat doncs l'agafaré amb moltes ganes i ja donar-ho tot. Acabo, que no... Partit a casa a Azerbaiyán, ara és el proper, el 14 d'abril. Com t'esperes? Ja veu jugar a l'Estadi Nacional, hi ha hagut assistències importants. Què li diries a la gent perquè s'assumi? I a la gent que vingui aquell dia a l'estadi, què li diries? Doncs que al final nosaltres estem jugant per representar un país i que si no tenim el recolzament de la gent doncs que anirà pitjor, que potser els resultats no són els mateixos que si ve més gent. Llavors doncs que s'animin, que vinguin, que és que no... Sí. I què es trobaran? Quina Andorra es trobaran? Una Andorra competitiva, una Andorra que vol tenir la pilota, deies abans? Clar, bueno, Azerbaiyán és un rival difícil també, llavors no sé com plantejaran el partit, però sí, sobretot pilota no ho sé, però sobretot amb intensitat, ganes, al final defensar l'escut i el país i ja està, amb tot, donar-ho tot.